Amb el cant de la senyera i el desplegament d'una immensa estelada ha començat l'acte central de la campanya d'Esquerra Republicana al Palau de la Música. Un acte cuidat al mínim detall i pensat per reforçar l'autoestima de país i de partit en aquests temps difícils. No hi ha faltat de res, ni un poema de Miquel Martí Pol recitat per l'actriu d'Infidels Sílvia Bel, ni 3 pilars de 4 fets per la colla d'Esquerra dirigida per Ernest Benach, que feia de cap de colla, i amb Joan Puigcercós fent pinya a instàncies del públic. I això poc després del reconeixement dels castells com a bé immaterial de la humanitat. Ja dins l'àmbit polític, Esquerra s'ha vantat de comptar amb el suport de Jordi Fàbrega, un dels independents que ha firmat a favor d'Esquerra Republicana. En aquest context, Joan Puigcercós ha parlat de futur i d'èpica i ha demanat ajuda per evitar que amb un PP decisiu el país vagi enrere. Si us estimeu la llibertat, si us estimeu Catalunya, ajudeu-nos a que res vagi enrere, que seguim avançant com a país. Ajudeu-nos, Esquerra Republicana de Catalunya. Ajudeu a la gent d'Esquerra. L'acte ha acabat amb el cant dels segadors.